Els grups municipals de Convergència i Unió i Esquerra Republicana de l'Ajuntament de Tortosa han presentat al ple d'aquest dilluns una moció que reclama la derogació del Reial Decret que permet el transvasament de l'Ebre i exigeix que no es construeixi la canonada entre les xarxes del CAT i ATL. D'altra banda, també s'ha portat a aprovació una proposta de presidència per a interposar un recurs d'alçada contra l'acord pres pel Consorci d'Aigües de Tarragona en l'última Assemblea General a favor de la portada d'aigua de l'Ebre a Barcelona. La regidora d'Urbanisme, Meritxell Roger, ha explicat que tot i els anuncis dels darrers dies s'ha volgut mantenir la moció perquè encara no s'ha produït cap fet de manera oficial. Així mateix ha negat que la posició del grup municipal de Convergència i Unió sigui incoherent amb la que manté el partit a nivell nacional. En coherència, l'Ajuntament de Tortosa i en el cas concret del grup de Convergència i Unió sempre hem estat en contra d'això i sempre s'ha votat això en plenari. A partir d'aquí, nosaltres sempre vam dir que estàvem per sobre dels interessos del partit, sinó que estàvem per a defensar els interessos de la gent de Tortosa, i és el que estem fent. Un altre dels punts de l'ordre del dia és la proposta d'interposició de recurs d'alçada contra l'acord que el Consorci d'Aigües de Tarragona va prendre en la darrera assemblea per portar aigua de l'Ebre a Barcelona. Així mateix s'ha portat a aprovació el conveni que concreta la cessió a la Generalitat de Catalunya del solar per a la ubicació de la comissaria dels Mossos d'Esquadra i el conveni amb l'Incasòl per a la redacció i execució dels plans de millora urbana del barri de Sant Jaume. D'altra banda, la regidora d'Urbanisme s'ha referit a les declaracions del conseller de Política Territorial i Obres Públiques, Joaquim Nadal, advertint que calia escollir entre les afectacions o la variant de l'Eix de l'Ebre. Roger ha remarcat que no es pot acceptar que faci triar la ciutat entre la carretera i la conflictivitat social i ha recordat que l'Ajuntament ja va arribar a un consens amb el traçat Xarta-Sénia. L'Ajuntament continuarà tenint converses i continuarà treballant fins al final per tal de que el traçat de la C12 no afecti ni trenqui el canalet com l'està trencant. Però en tot cas el que no podem acceptar o no podem entendre és que des de la Conselleria se'ns digui que triem o tenir la variant o la conflictivitat social, perquè no és aquest el cas. L'Ajuntament de Tortosa ja va triar i va triar un traçat que era pel costat del canal Xarta-Sénia, que després el Departament de Carreteres de la Generalitat intentés que això anés al POM i fer que és un altre traçat, això ja va ser una altra qüestió, però l'Ajuntament de Tortosa, amb la seva unanimitat, el traçat que ha triat ha sigut un altre, per tant no podem dir que hem de triar una cosa o l'altra. La variant s'ha de fer, però no s'ha de fer trencant un territori, com és el que s'està produint. Amb tot, ha explicat que l'Ajuntament no té cap reunió prevista a l'agenda amb el Departament de Política Territorial i Obres Públiques.